Em dic Carme. Avui us explicaré un conte d'un pirata. D'en pirata Barbamec. Espero que us agradi. El tresor de Barbamec. A Barbamec li agradava explicar contes. A Barbamec li agradava explicar acudits. A Barbamec li agradava fer el pallasso. Com n'era de divertit en Barbamec! Però de tant en tant perdia el somriure. Tenia els ulls de gos apallissat. Gairebé no parlava. «Que durarà gaire temps, això?» preguntaven els més joves dels mariners. «No, afirmaven els més vells. Barbamec no trigava gaire a cridar: «Cap a l'illa d'Alba, i no us hi adormiu!» I no s'hi adormien, i tant que no. I ben aviat es podia veure l'illa d'Alba. Barbamec baixava del pal, saltava en una xalupa amb el seu amic el mussol i els hi deia: «Si cap de vosaltres em segueix, li tallo les orelles o el nas». Per prudència, ningú el seguia. Un cop a l'illa, Barbamec es posava a córrer. Primer, 10 passos endavant. Després, comptava 40 salts de cangur. Després, 100 passes de dinosaure. Al final, 10 salts mortals. I així arribava davant de l'entrada de la seva cova. De pressa, una vegada dins, encenia una espelma. Feia unes quantes passes i s'aturava davant d'un gros cofre. L'obria amb la clau que no es treia mai del coll. I què en sortia? Doncs apareixia un segon cofre, seguit d'un tercer, seguit d'un quart, d'un cinquè, un sisè, un setè. I del setè cofre, que era un cofre petitó, Barbamec treia el seu osset de peluix, el seu osset que tant estimava. Tal com feia quan era petit, Barbamec l'abraçava i començava a explicar-li els seus secrets. Li parlava durant llargues hores. El temps passava, i la son venia. Ben abraçadets, l'osset i el pirata s'adormien mentre el mussol vetllava. Dorm tranquil, Barbamec. L'endemà, Barbamec es despertava. Deia trist adéu al seu osset, el col·locava al setè cofre petitó que posava dins del sisè i així fins a arribar al primer cofre gros. L'osset estimat estava en un bon lloc. Barbamec podia anar-se'n, tornava a agafar la xalupa i arribava al seu vaixell cantant fins a eixordar a tothom. Era feliç, somreia altra vegada. Volia veure, explicar acudits, cantar, fer el pallasso, navegar per totes les mars. Totes les mars que hi havien, i fins i tot lliurar dures batalles. I aquí és tot. Aquest conte s'ha acabat i espero que us hagi agradat.